Un dels assumptes més comentats durant les setmanes prèvies a unes eleccions està relacionat amb la intenció de vot i la seva possible repercussió. Així, en cada cita electoral es plantegen els mateixos dubtes. Quina és la validesa dels vots que dipositen els ciutadans? Una de les eternes qüestions que precedeixen als comicis és què agrupació rebrà més vots, sondejos que demostren la intenció de la població, etc. Però, i si decideixes no donar suport a cap partit? Davant d'aquesta circumstància, el ciutadà es troba amb tres possibilitats. Una, votar en blanc. Altra, fer un vot nul o directament no acudir al seu col·legi electoral, l'abstenció. A qui beneficia cada una d'aquestes decisions? Tradicionalment, moltes persones en Espanya tenen la falsa creença de que, amb el nostre actual sistema electoral, els vots en blanc i els nuls són sumats al partit que obté més votacions, però no és del tot cert. La teua ràdio explicarà a continuació en què consisteix cada un d'aquests tres vots. El primer, el vot nul, és aquell que per les seues característiques és impossible d'acceptar, ja siga perquè conté diverses paperetes de diferents candidatures en un mateix sobre o altre objecte o una nota diferent a una papereta oficial. És el vot anomenat gamberro. Aquest vot no vàlid no beneficia ni perjudica a ningú, ja que no es pren en compte en el repartiment d'escons. Si ens referim al vot en blanc, és quan dins del sobre no hi ha res. Així, el ciutadà hauria anat al seu col·legi electoral, hauria votat, però dins el sobre no hauria posat cap papereta ni objecte diferent. En aquest cas, sí hauria una diferència amb l'anterior, i és que, segons l'actual llei electoral, el vot en blanc sí és vàlid. Se suma als vots obtesos per les diferents candidatures per tal de fer el repartiment d'escons. A Espanya, per a que un partit entre en el repart d'escons d'una circumscripció electoral, ha de tindre almenys el 3% dels vots d'aquesta citada circumscripció. Per tant, els vots en blanc el que fan és elevar el nombre mínim de vots que un partit necessita per poder entrar en el repartiment d'escons. Així, en teoria, aquests vots perjudicarien als partits xicotets, amb menys votants. Però una cosa està clara, i és el significat que els ciutadans volen transmetre amb aquestes maneres diverses de participar en els comicis. Si el vot nul és un vot de protesta, el vot en blanc dona a entendre que el votant està d'acord amb el sistema electoral, encara que no li satisfau cap partit que opta a la representació. S'ha pres la molèstia d'acudir i fa ús del seu dret al vot, però no dona suport a cap partit polític. Finalment, l'abstenció. Aquesta és directament no acudir a votar, per la qual cosa no es podria comptabilitzar res. Les xifres revelen que en els últims anys l'abstenció ha tingut un protagonisme acusat en Espanya. En aquests casos, estadísticament, altes taxes d'abstenció han afavorit a la dreta i perjudicat als partits d'esquerres. Amb aquesta decisió, la intenció del ciutadà no queda del tot clara. Pot no haver anat a votar per indiferència, per descontent amb el sistema o per dificultats que li impedisquen desplaçar-se.